amb la col·laboració de Nova Llibres. I ara anem amb l'agenda cultural, però he de contar-vos que per a presentar-la no vaig a fer-ho soles, sinó que vaig estar molt ben acompanyada per la nostra companya Paula Cubells. Hola Paula, com estàs? Hola Andrea. Benvinguda. Bé, doncs, com vos deia, Paula i jo serem les encarregades de contar-vos tot lo relacionat amb la cultura de la comarca de l'Horta Sud. Comencem. Comencem parlant de la programació de l'Auditori de Torrent. Este diumenge, 16 de gener, el tàndem format per JJ Vaquero i Àlex Clavero, dos dels monologuistes més coneguts del nostre país, arriben amb el seu espectacle Nunca llueve a gusto de todos. Estos grandes de humor sin pelos en la lengua garantizarán que no pararás de la risa. I això és sols el principi, perquè ja podeu veure a la web de l'Auditori tota la programació fins al mes de juny. Veritat, Paula? Sí, en febrero vuelve una nueva edición del Festival de Surram Torrent y ya va 15. También podremos disfrutar con el monologuista Raúl Antón. Todo esto y mucho más en el Auditorio de Torrent. Ara anem a parlar de cinema. No és així, Paula? Sí, de cine espanyol. Exacte. El Centre Cultural El Molí de Benetússer ha preparat tota una programació amb grans estrenes de cinema. Cada dissabte i diumenge a les 7 de la vesprada podrem gaudir de títols com Mediterráneo. Mediterráneo nos acerca al drama Inmigración, rescatando la historia de la ONG española, Hombres Crowd, de su labor humanitaria. Sí, basada en fets reals, se situa en la tardor de 2015, dos socorristes, Òscar i Gerard, que viatgen fins a l'illa de Lesbos, a Grècia, impactats per la fotografia d'un xiquet ofegat en les aigües del Mediterrani. En arribar descobreixen una realitat colpidora. Milers de persones arrisquen les seues vides cada dia creuant la mar en precàries embarcacions i fugint de conflictes armats. No obstant això, ningú exerceix labors de rescat. Pero además, porque hay más películas. I tant, que hi ha més pel·lícules. El Sustituto, La hija, Maisabel, Madres paralelas o El buen patrón són alguns dels títols que podrem disfrutar durant els primers caps de setmana al Centre Cultural El Molí de Benetússer. Perfecto, yo quiero verlas todas. Això està fet, Paula. Tornem a Torrent per parlar del festival Arrels, un festival de música i tradició que es celebrarà a Torrent entre el 9 i el 13 de febrer. Me encanta. ¿Y quién vendrá este año? Ui, doncs moltíssima gent, amb concerts tant a l'Antic Mercat com a l'Auditori. En l'edició de 2022 comptarem, entre altres, amb Vicent Torrent, Pep Botifarra i, per descomptat, amb el grup Capella de Ministrers. Para conocer la programación en detalle podéis consultar en la web del festival. Perfecte, doncs fins ací la nostra agenda cultural d'avui. Nosaltres vos esperem al pròxim programa per contar-vos tot lo relacionat amb la cultura de la comarca de l'Horta Sud. Adeu. Adiós. Amb la col·laboració de Nova Llibres.